somni compartit durant generacions que ja forma part de la nostra història. Hem treballat incansablement durant anys. Hem suat a cada assaig i mai ens hem rendit. Les gralles, la pinya, el folre, les manilles, el tronc i la canalla. Cadascun de nosaltres es mereix aquest èxit i junts ho aconseguirem. L'hem imaginat 1000 cops de vermell. Lluitem per fer-ho realitat. A casa, pels de casa. Pel treball, per la insistència, perquè estem aquí i ho estem donant tot. La colla, joves, xiquets, treballs, es mereix el 3 de 10. I tots els seus components i componentes es mereixen el 3 de 10. Per tant, seguirem treballant, seguirem a tope aquestes dues proves, 3 proves, i la setmana que ve a tope aquí tots, I totes. I diumenge, a la plaça. Vale? Santa Úrsula és el dia. Fem realitat el castell que tants anys se'ns ha resistit. I en coneixem!